bona nit, bon vespre, quanta gent, fa una mica d'impressió per aquí dalt i també fa molt d'orgull, perquè cada cop som més, això ens ho estem trobant molt, als actes de la CUP cada cop hi ha més gent i això vol dir que hi ha coses que estan canviant. Bé, benvingudes, gràcies per ser aquí un divendres al vespre, hi ha molts més altres llocs més interessants per ser segurament. Gràcies a la gent de la CUP de Sant Cugat per muntar tot aquest liu. I comencem. Jo començaré pel principi, que no és el principi de tot, perquè podríem parlar d'on venim. Jo començaré per què estem aquí. Estem aquí perquè el 27 de setembre s'acosta i el 27 de setembre és un moment excepcional. És un moment excepcional, a part de perquè ho digui la tele i molta altra gent, perquè és un moment de ruptura. És un moment on tenim l'oportunitat de trencar amb una estructura nacional i amb una estructura constitucional també. Tenim un horitzó de ruptura constitucional i hem de saber llegir-ho. I hem de saber llegir-ho més enllà dels discursos majoritaris, que uns només ens parlen de pàtries i d'independència nacional i uns altres ens parlen de canvi social per mitjà del continuisme autonòmic. Deia una dona molt interessant i que a mi m'agrada molt llegir-la, que es deia Audre Lorde i que era una feminista americana, que amb les eines de l'amo no es pot desmuntar la casa de l'amo. Per tant, nosaltres no aspirem a desmuntar res amb les eines que fa 30 anys que fan que les coses estiguin igual, sinó que nosaltres apostem per la independència i per un procés des de baix i a l'esquerra. I com ho farem? Perquè no és fàcil ni cosa petita. Bé, jo us explicaré una mica el programa de la CUP perquè també sapigueu què proposem i ja que us estem emplaçant a votar-nos, que sapigueu exactament de què parlem. El programa de la CUP té una part marc que es basa en dos eixos claus. El primer és la ruptura amb l'estat espanyol, la declaració unilateral d'independència. Nosaltres volem trencar amb el règim del 78, amb el règim de 30 anys de silenci, amb el règim que encara no ha sigut capaç d'aixecar els morts que hi ha a les cunetes, amb el règim que està forjat en la transició, en un traspàs de poders. Avui, aquest matí a Rubí, estàvem allà amb la furgoneta de la CUP, perquè ara ens hem inventat que tenim una furgoneta i anem pel món explicant que la gent ens voti. Hi havia una senyora d'uns 70 anys, que m'ha dit, molt espantada, que ella estava molt d'acord amb el que dèiem, però que tenia pànic de que tornessin a entrar els tancs, que tenia pànic de tornar a veure militars als carrers. I això només vol dir que vivim en un estat forjat del silenci i forjat per la repressió. Nosaltres volem sortir de l'estat espanyol i volem la independència no només per trencar amb el règim del 78, sinó volem la independència com a eina per garantir un autogovern, un control democràtic de les institucions i un procés constituent. Volem la independència per mitjà de la desobediència. Volem garantir que la legislació catalana estigui per sobre de l'espanyola i de l'europea. I això vol dir desobeir a la llei Wert. Això vol dir desobeir a la llei de l'avortament. I això vol dir desobeir a la llei de seguretat ciutadana, entre moltes d'altres. Però el que no volem és canviar el govern de Madrid pel govern de Brussel·les. No volem un canvi de carnet. Volem sobirania, volem governar-nos a nosaltres mateixes. I per això cal també parlar de la Unió Europea. I quan parlem de la Unió Europea la gent s'espanta, perquè diu esteu sonats, i la Unió Europea, voleu sortir de la Unió Europea, però què esteu proposant? Ens venen que la Unió Europea ara està en crisi, però que als anys 80 era una meravella. Bueno, anem a fer un exercici històric, un petit exercici històric de la Unió Europea, i no anem als 80, anem al segle XV. Anem al segle XV i trobarem que moltes de les potències que avui dia formen part de la Unió Europea ja tenien política econòmica comú. Se'n deia colonialisme i estava basat en l'expoli i en l'explotació dels pobles. I si anem una mica més endavant i ens plantem la Revolució Francesa, que potser podríem identificar com la primera construcció de ciutadania a l'europea, ens trobarem que a l'Assemblea Nacional Francesa ni les dones ni els esclaus podien votar. I què és d'aquest projecte polític avui? Què és la Unió Europea avui? L'actual projecte polític de la Unió Europea està basat, en primer lloc, en la lògica del capital, amb les polítiques d'austeritat que a nosaltres ens arriben en format de retallades,
que la nostra Generalitat ha aplicat i que el 2014 7.000 milions d'euros vam perdre per motius de retallades, ens venen en forma del TTIP, de reformes laborals i, en definitiva, en forma de lògica de misèria i de precarietat. Una lògica del capital que funciona a mode de centre i perifèria. El centre és la troika. La troika, que no hem escollit democràticament i, per tant, no podem fer fora democràticament. La troika, que és, entre d'altres, el Banc Central Europeu i el Fons Monetari Internacional. I qui és la perifèria? Evidentment, els països del sud, però també totes les classes populars dels països europeus. La troika és la mateixa que va fer terrorisme financer a la ciutadania grega quan va sortir al carrer a dir que no volia pagar el deute. La troika és la mateixa que ens està condemnant a la precarietat i a la misèria dia rere dia. Però és que aquest model del capital té una altra cara, que és la cara de la rereguarda, que és la cara de que sí, per produir hi ha algú que ha de reproduir la vida. Si hem d'anar a treballar, hi ha algú que ens ha de donar de menjar. I si hem d'estar sanes, hi ha algú que ens ha de cuidar. I aquest algú són les dones. I les dones estem a la rereguarda d'aquest model de capital, perquè quan tanquen una planta d'hospital i el iaio i la iaia ha de tornar a casa, qui el cuidem som les dones. I això passa a totes les cases. I algú pot pensar, bueno, aquesta noia va equivocada, això passava als 80. Pot pensar, aquesta noia està equivocada, a casa meva això no passa, això és cosa dels 80. Bueno, mirem a nivell mundial. Què passa a les dones a nivell mundial? Doncs que mundialment la divisió sexual del treball funciona i les dones som, a tot el món, qui aguanta el model del capital. I les dones som qui, quan migrem, també anem a cuidar altres fills i altres mares i altres pares d'altres dones, perquè els nostres ja els cuiden les nostres mares i les nostres àvies. La lògica del capital també és la lògica del patriarcat i els feminicidis no són coses extremes sortides de que els homes estan bojos. Els feminicidis són la punta de l'iceberg d'això, perquè si el cos de les dones és un camp de batalla, també pot arribar un moment en què el cos de les dones deixi de tenir vida, perquè la nostra vida està sotmesa al patriarcat i al capital. Per tant, si volem acabar amb els feminicidis, hem de fer polítiques feministes integrals, però també hem d'acabar amb un model econòmic de misèria i que funciona a partir de la divisió sexual del treball. I aquesta Europa del capital, del patriarcat, també és l'Europa de les fronteres. També és l'Europa que gestiona els fluxos migratoris segons les necessitats del capital i del mercat laboral. És l'Europa d'en Zapatero, que va obrir fronteres quan aquí es necessitava mà d'obra a les obres. I ara les tanca perquè no hi ha feina. Les tanca i no li importa que hi hagi milers de morts al mar. Les tanca i no li importa que la gent perdi la vida perquè fuig de conflictes armats. Però això sí, la hipocresia de l'Europa d'acollida de les persones refugiades, l'Europa de l'asil. I a ningú se li ha acudit obrir fronteres i assegurar que la gent pugui creuar les fronteres amb dignitat? No, que es continuïn morint al mar, que nosaltres no els necessitem. Aquesta és l'Europa dels CIEs, l'Europa de les batudes, l'Europa dels vols de deportació. I nosaltres no volem aquesta Europa. Nosaltres som més de la Comuna de París, som més de la gent que a Grècia va sortir al carrer a dir que no, som més de la gent que, malgrat que Europa tanca les fronteres, surt a Alemanya a acollir els refugiats al carrer. Nosaltres apostem per un projecte polític de l'Europa dels pobles, de la solidaritat i de la vida, perquè el capitalisme, el patriarcat i les fronteres maten. I nosaltres ens volem vives, a nosaltres i a tothom. I què més proposa la CUP? La CUP proposa desobediència. Desobediència com a motor del procés constituent. Desobediència com a garantia de ruptura. La CUP proposa un pla de xoc immediat, perquè les condicions de vida de les catalanes i dels catalans són insostenibles. Però no proposem un pla de xoc per reformar el capitalisme. Proposem un pla de xoc perquè no n'hi hagi d'haver més. No proposem un estat del benestar que salvi vides, mentre les 12 famílies dels països catalans que tenen més patrimoni i més calés que tots els pressupostos de la Generalitat continuen tinguent més patrimoni i més calés que els pressupostos de la Generalitat. Volem redistribuir la riquesa, perquè sabeu què? La riquesa la fem entre totes. O no aneu a treballar cada matí?
o no netegeu casa vostra cada matí, o no cuideu, o no estimeu, o no produïu. I qui se la queda? Prou de lògica d'acumulació d'uns pocs per despossessió de moltes. Volem un pla de xoc perquè no n'hi hagi més. Volem redistribuir la riquesa i el treball. I això també ens porta a parlar de deute, el famós deute. D'on ve aquest deute? Qui l'ha gastat? Perquè, clar, actualment la Generalitat té 64.000 milions d'euros de deute. Això era dades del 2014. Des del 2008, el deute s'ha multiplicat per 3,5. La meitat d'aquest deute és del FLA, de l'Estat espanyol, que ens dona préstecs a les comunitats autònomes a tipus d'interessos altíssims i, evidentment, fa negoci. I nosaltres estem pagant aquest deute. I, a més, les retallades, com ja us he explicat, el 2014, van ser per valor d'uns 100.000 milions d'euros i sabeu de quan era el pressupost d'educació? De 5.000 milions d'euros. I sabeu quant deute vam pagar l'any 2014? 6.000 milions d'euros. Feu comptes, el deute o la vida? El deute, les retallades, tancar hospitals, o la vida, la dignitat i poder tenir pensions, sanitat i educació. Democratitzem el deute, decidim, valorem què s'ha gastat i què no, i què volem pagar i què no. Ens hi va la vida. La CUP també plantegem un projecte de sobiranies. Plantegem governem-nos. Què vol dir això de les sobiranies? Parlar de sobiranies vol dir tenir la capacitat de decidir sobre tots els àmbits de la nostra vida. Parlar de sobiranies vol dir democràcia directa. Parlar de sobiranies és parlar de política local. Parlar de sobiranies és parlar de decidir sobre el territori, sobre el model productiu, sobre les cures i sobre tots aquests àmbits de la nostra vida. Parlar de sobiranies és parlar d'economia de la vida. És parlar de posar les persones al centre. És parlar que per nosaltres el valor és la vida i no el treball o els diners. I si parlem d'economia de la vida, hem de parlar de ciutadania. A la República Catalana, totes les persones que visquin i treballin a Catalunya han de tenir drets. Drets per on viuen i no per on han nascut. A la República Catalana cap persona és il·legal i això és clau. I també és clau construir... També és clau construir la Catalunya de la diversitat, construir la Catalunya de l'acollida i construir la Catalunya única que vivim tots i totes, a pesar que alguns ens parlin d'orígens culturals i de models etnicistes del català o de la catalana. A Catalunya hi cabem tots i totes, i Catalunya la fem tots i totes. I si continuem parlant d'economia de la vida, que se me'n va el xiringuito, si continuem parlant d'economia de la vida, hem de parlar de polítiques feministes. I què vol dir parlar de polítiques feministes? Vol dir posar la vida al centre. Vol dir capgirar la lògica del sistema de capital i patriarcal. Vol dir que les pensions són una qüestió de voluntat política, que no ens expliquin històries de si has treballat o has cotitzat o quina cosa. No, si hi ha pensions és perquè hi ha d'haver una voluntat política. Si hi ha beques de menjador és per voluntat política. Pots posar els diners a les pensions o pots salvar bancs. Nosaltres ho tenim clar. Volem l'economia de la vida i volem les polítiques de la vida. També volem que el cos deixi de ser un camp de batalla per ser font de dret, que tothom pugui estimar qui vulgui i com vulgui, que tothom pugui fer el seu cos el que vulgui i que l'única persona que decideixi sobre les seves tetes, el seu cul o a qui estima sigui la persona mateixa. Això vol dir polítiques feministes. I a la CUP, com ja sabeu, per la meravellosa feina que han fet els nostres parlamentaris, tampoc volem corrupció. Tolerància zero a la corrupció i, sobretot, és clau. La corrupció no és una qüestió d'una persona o de dues. El sistema és corrupte. Per tant, ens cal construir una nova institucionalitat que estigui lliure de corrupció. I els municipis són claus. Els municipis són claus perquè són l'administració més propera a les persones, són qui tracta amb els ciutadans i les ciutadanes. I són aquests ciutadans i aquestes ciutadanes qui han de decidir sobre les polítiques públiques. Per tant, nova institucionalitat, lliure de corrupció i basada en el municipalisme. I ara tornaré al principi per acabar i tornaré al 27S. Us emplaçaré el 27S a omplir les urnes de ruptura i, evidentment, a votar la CUP. Però no perquè tinguem receptes màgiques, per prometre-us res. De fet, us venim a donar feina. Perquè el procés, el canvi
i la nova política es fa entre totes i totes. Hem de garantir un procés constituent des de baix a l'esquerra, però per no tornar a caure en el que va ser la transició espanyola, necessitem que estigueu actives, organitzades. Necessitem que empenyeu la furgoneta que surt al vídeo que tothom tant riure li fa. Sense els carrers, la CUP no té sentit. Nosaltres hem de ser un artefacte al servei dels carrers organitzats. Per tant, el 27 de setembre voteu ruptura, però també organitzeu-vos. Si no ho fem ara, quan ho farem? I si no ho fem nosaltres, la política serà feta en contra nostra. Gràcies, visca la guerra i no hi haurà govern.